Estem anant cap a Sant Cugat del Vallès a veure la poeta Marta Pessarrodona per comunicar-li que és la 51a Premi d'Honor de les Lletres Catalanes. Ens fa moltíssima il·lusió. En les 49 primeres edicions, durant 49 anys, era sempre el president d'Òmnium qui trucava per telèfon i comunicava en el guardonat o la guardonada que era el nou Premi d'Honor. L'any passat ja no ho vam poder fer així i aquest any, per culpa també d'aquest empresonament injust al president d'Òmnium Cultural, l'Estat ens ho vol tornar a impedir. Ella no sap res encara, no? Si tinc la teva carta a la mà. Marta, et passo una trucada. Són pocs minuts, o sigui que has d'aprofitar. Digue'm. Sí. Home, molt honorada que em truquis tu, vull dir... Que consti que estàs cada dia en els meus pensaments, eh? Què em dius? Escolta'm, no m'ho puc creure. El regal número 1 és parlar amb tu. Soc Premi d'Honor. Ostres, però... Moltes felicitats. No, i ara? És la carta on en Jordi també t'ho comunica. Sí, perquè moltes gràcies. Et diu exactament el que et deu haver dit per telèfon, o sigui que aquí ho tens... Però és emocionant, rebre una carta des de la presó. Visca la llibertat i sempre endavant, Jordi Cuixart. Petons, em sembla que ho vol dir així. Petons, sí. Petons, saps, Josep?